La temporada passada la vam acabar aquí a la tele, al triple, amb el Dani Martínez, exjugador del CBT, jugador de l'Eport i que enguany aquest curs havia de seguir competint a la galàxia LEP del bàsquet espanyol. La salut no permetrà que el Dani Martínez segueixi competint a primer nivell i per això volem saludar-lo i enviar una abraçada ben forta, tot i que sí des de la distància, al Dani Martínez. Normalment entre setmana el tenim a Barcelona. Estic segur que aviat el podrem tenir aquí, al plató de la Televisió Pública del Camp de Tarragona. No et veurem fer cistelles de blau o de qualsevol altre color, almenys els caps de setmana, però estic segur que aviat serà de nou un plaer parlar i sobretot escoltar-te parlar de bàsquet, parlar dels teus. Això, Dani, que va per tu. Comencem la segona campanya del triple aquí a la tele, va, arrenquem. És aquell programa en què repassem tota l'actualitat basquetbolística del CBT, Club Bàsquet Salou i Club Bàsquet Valls a la Lliga EVA i també pendents del Club Bàsquet Valls enguany a Copa Catalunya Femenina, el sostre del bàsquet femení català i també pendents del que faci de l'agenda del TGN Bàsquet a Primera Catalana. El curs passat van intercanviant-se els papers, el Valls va pujar i el TGN va baixar. Jornada 3 a la Lliga EVA. Club Bàsquet Salou Valls, ja tenim derbi, serà diumenge a les 6 de la tarda, un quart d'hora després, Castelldefels CBT a Copa Catalunya. Diumenge 2:15, Valls-Viladecans, a Primera Catalana també diumenge, tots jugaran en diumenge a les 6, TGN Bàsquet per a Manyanet de Reus. La classe femenina no les mirarem perquè només porten una jornada, la d'homes, sí, fixeu-vos, el CBT, el Valls i el Salou són líders, bé, destacats, una victòria de diferència perquè només en portem dues, però són els únics tres equips que encara no han perdut, per davant de Castelldefels, Mollet, Mataró, Sant Adrià, Cornellà, Roser, Badalonès, Barberà i tres equips que encara no han guanyat, Palma, Olivar i Sants. Hi ha canvis respecte a l'any passat, hi ha nous equips, equips que no coneixem tant perquè el curs anterior estaven a l'altre grup, en definitiva que ens anirem aclimatant a tot plegat. Avui aquí a la tele Santi Benito, el president del Club Bàsquet Salou, per fer la prèvia d'aquest Salou Club Bàsquet Valls. Un dels dos seguirà invicta, l'altre coneixerà el dolç sabor de la derrota en la tercera setmana de fase regular de la Lliga EVA. L'any passat el campió va ser el CBT, però després no va pujar. El Valls va ser la sorpresa negativa, ha canviat d'entrenador, ha arribat Oriol Pozo, ha començat molt bé, el Salou aposta per la continuïtat amb Jesús Muñiz. També aposta per la continuïtat el Valls femení, fixeu-vos. I serà el debut de les de Benet Ibáñez com a locals, després de la derrota de la setmana passada a la pista del Joviat. Va ser una derrota dolorosa, contundent, contra un altre dels equips que acabava de pujar. I això són imatges de l'any passat, aquell curs immaculat en què el Valls literalment es va passejar. Al llarg de l'estiu han treballat al Fornàs perquè s'estava canviant el parquet del Joan Avellar, que ja llueix al màxim per rebre diumenge a 2:15 al Viladecans. El Viladecans està fet per conviure a la part alta, i així serà, de ben segur. És a dir, que és un bon repte per les noies de Benet Ibáñez. Hem parlat amb una de les veteranes, Yasmina Velasco, que ens deia: ostres, déu-n'hi-do quina garrotada la setmana passada. Hem d'aprendre, potser a perdre. No estàvem acostumades a perdre. La Copa és molt dura, també molt llarga, per sort. I l'objectiu, òbviament, que no és poc, sempre ho diem i sempre ho direm, és la permanència. Vam començar que va ser una derrota dura, però des del principi ho vam dir, ni l'any passat érem tan bones ni aquest any som tan dolentes. Hem tingut un mal inici, era per despertar i jo crec que ara ens servirà bé. Clar que sí, a poc a poc i bona lletra. Mireu, que xula. Aquesta és la... Miro allà, sí, es veu bé? Perfecte. La samarreta del Club Bàsquet Salou per aquesta temporada, que a més incorpora el logo de TAC12, una cosa que ens fa moltíssima il·lusió. Girem perquè es vegin la resta de patrocinadors, perquè si no ens emportarem també nosaltres la primera garrotada de la jornada, a la jornada 3 del president del Club Bàsquet Salou. És el dorsal número 13, no és el 12 per poc, És el dorsal de Gerard Santiago, president? Sí? Gerard Santiago. Santi Benito, què tal? Molt Quin bé. Dorsal portaries tu? Jo el 22. Portaves el 22, sí? Portava el 22. De jove, anava sí, a dir. De jove. Quina edat tens, Santi? 39, ja cap a 40. 39 anys, bé. L'any passat tenia jugadors més veterans que tu, Encara hi havia l'Alan Crabtree. Sí, la veritat que sí. Gràcies pel logo. No, home, de res. Tot, vosaltres feu una gran tasca promocionant el bàsquet de la província i nosaltres que menys que puguem dur el logo amb vosaltres tota la temporada.
70s, 80s, per davant, darrere, brisa sol, viajes velero, els he mencionat a tots, Sí, que consti. Sí, moltes gràcies. La veritat que fins ara no ens podem queixar perquè tant l'alcalde com el regidor d'esports, no, el Dani i el Pere, ens han apujat en tota aquesta aventura, i ara doncs, el teixit empresarial de Salou doncs, també aposta per naltos i també ens està ajudant a créixer. Molt bé, això ho portaves preparat de casa, S'havia de dir en algun moment, home. Això s'havia de dir. S'ha de quedar bé, s'ha de quedar bé. Ho dius, ho has de dir, a més ho penses. Què tal? Com estàs? Segona campanya, Eva. Molt bé, molt il·lusionat, com sempre. Ja saps que sóc molt optimista, sempre estic intentant veure el punt positiu i el costat positiu de les coses i molt il·lusionat, la veritat. I el primer derbi, arriba massa aviat? Bueno, mai se sap, no? Si és molt aviat o tard. Sí que és veritat que en altos tindrem dos baixes considerables, no? Com són els dos jugadors que venen de fora i que estem esperant la documentació. Però bueno, la veritat que els xavals estan fent una gran tasca i la veritat que fins ara ha sortit tot molt bé, tant a la Lliga Catalana com les dues primeres jornades. CJ Barsdale i Artem Rusakov, nord-americà, rus, encara no tenen els papers en regla, perquè enguany tot és una mica més complicat. Han d'entrenar, han de competir amb contracte de treball. Sí. Abans era una mica més senzill, visat de vacances, gairebé, no? Bueno, abans havies de fer la sol·licitud i ningú te preguntava com havia acabat aquella sol·licitud de treball o d'estudis, i ara, si no tens finalitzat aquest tràmit, doncs no pots inscriure el jugador. O sigui que ara has de tindre el permís de treball o permís d'estudis, no de turista, per poder jugar a bàsquet. I els papers, per quan? Bueno, esperem que aviat, esperem que aviat. Té mèrit rendir 2-0 sense CJ. El Rusakov no el teníem l'any passat, però és un tio que ha de rendir sobretot a la pintura, un home molt gran, i l'equip de moment no està trobant a faltar aquestes baixes. No, la veritat, ja et dic que els xavals, tant l'estaf tècnic com els xavals, estan treballant molt bé, sobretot a la defensa, i també en anotació estan sortint les coses, i la veritat que de moment molt contents. Jordi Pazos i Joan Roig, benvinguts també al Triple, al programa d'actualitat esportiva intersemanal de la tele. Tenim imatges del que va ser el prederbi, o el primer derbi previ, tonteria, de la temporada. Això era Lliga Catalana. Déu-n'hi-do, quina victòria més contundent a Valls. Vau guanyar fàcilment la Lliga Catalana. Això serveix d'exemple? No, jo crec que el Jesús no deixaria mai que estigui aquest partit per un segon al cap de ningú, ni de l'afició, ni de les seues tasques tècniques, ni dels jugadors, perquè era la pretemporada, era Lliga Catalana. Les plantilles són molt noves, hem fet molts canvis i bueno, ells van tindre un mal dia en l'encera a canasta i nosaltres doncs, bueno, ho vam ficar, però no té res a veure. Són dies de proves i ara ja no són dies de proves. Clar, per això, que ara és una història totalment diferent, és la Lliga i bueno, a veure com surt. Quants canvis, Santi? T'ho he preguntat 14 vegades, això, al llarg de l'estiu. Déu-n'hi-do, molts canvis a la plantilla. Sí, nosaltres hem fet 6 canvis. I no s'està notant. L'altre dia us veia a casa contra Mataró i semblava un equip que portés molt de rodatge al darrere, tot i els canvis, sí. Tot i les altes i les baixes. Bueno, és el que et comentava en el seu moment, no? Que els xavals, encara que haguem fet molts canvis, primer de tot, que tant l'estaf tècnic com la gent que ja porta molts anys amb Jesús, pues està ajudant a que s'aclimatitzi molt millor la gent nova, i després que tothom està amb una il·lusió i unes ganes de treballar increïbles. I tot plegat a les ordres de Jesús Muñiz, de nou, segona temporada del Salou Baeva, i segueix Jesús Muñiz a la banqueta dels de la capital de la Costa Daurada. Avui el Jesús l'hem aplegat amb el nou entrenador del Club Bàsquet Valls, Oriol Pozo. Hem fet aquella trobada habitual de tècnics. Fixeu-vos en les imatges. Ha estat aquest matí de dijous al pavelló Salou Centre, on diumenge es tornaran a veure les cares. Oriol Pozo, míster del Valls, Jesús Muñiz. És un cas similar, potser el del Valls, també molts canvis, ells han canviat fins i tot la banqueta i tot i així han començat bé. Sí, home, la veritat que Valls té una banqueta, té un equip experimentat i bueno, que ja també molts jugadors dels que han vingut estaven jugant l'any passat a Pardinyes, es coneixen i llavors per això li dona un plus a l'equip. Sí, és cert que hi ha molts jugadors, Víctor Vinos, per exemple, que l'altre dia es va sortir fora de casa, gairebé un triple-doble, va fregar el triple-doble, jugadors que venen del Pardinyes que va pujar a la Lliga Le Plata, és a dir, que han canviat de samarreta, però tampoc necessiten massa rodatge. Jueguen, que l'any passat ho feien bé i ho tenen molt més senzill. Ja es coneixen, no? I això li dona un plus que ho poden aprofitar ara fins que totes les peces s'ensamblin. Pot marcar el derbi? Això els hi preguntàvem, ara els escoltarem. Pot marcar el derbi? No. L'any passat al Valls li va passar. Va passar per... va desplaçar-se a Tarragona, al Serrallo, va perdre contundentment i allò va marcar molt la resta de la temporada.
No, jo crec que en aquest cas, en la tercera jornada, no pot marcar ni per bé ni per malament. O sigui, estem treballant bé els dos equips portem 2-0, que ens fiquem en una derrota qualsevol dels dos no vol dir res. Escoltem Jesús Muñiz i Oriol Pozo, entrenador del Salou i entrenador del Valls, que avui s'han vist les cares per primera vegada. Diumenge a la Sierra patirem aquest cara a cara. Todo lo que sea ganar, bienvenido. O sea, si es al principio, perfecto. Si es en el medio, también. Y si es en el final, también. Sí que es cierto que, bueno, las buenas dinámicas, estamos en deporte y las buenas dinámicas ayudan. La gent està amb moltes ganes de treballar, la dinàmica del grup és bona i parla el club totes les facilitats possibles, així que de moment només veig coses bones i esperem que això ens doni forces per seguir creixent al llarg de la temporada. I pot estar satisfet d'aquest inici Oriol Pozo. Ell també debuta a la Lliga EVA, ho fa en una banqueta important de les calentes, de les complicades, quan les coses no funcionen i estan funcionant. I que la bola rodi bé al Joan Avellar ha de ser també un plaer per l'Oriol Pozo, jove tècnic del territori provinent del Ploms, la temporada passada a Copa Catalunya. Seguim escoltant Jesús Muñiz i Oriol Pozo, que acceleren cap a aquesta prèvia on veurem qui aconsegueix la tercera consecutiva per seguir, potser en solitari o acompanyat pel CBT com a únics equips invictes. De l'EVA. Yo creo que los jugadores han dado un paso adelante grandísimo, han puesto muchísimo de su parte. I sabent que qualsevol dels dos equips pot guanyar, perquè hi ha molta igualtat, els dos equips arribem amb bona dinàmica i el que no podem permetre és que si el resultat no és favorable, doncs això ens afecti negativament de cara al futur. Volem guanyar el partit, com el nostre rival també, però no crec que cap dels dos equips, en el cas de perdre, doncs afecti a la seva dinàmica, ja que crec que estem fent un bon treball els dos. Han mantenido a la parte fuerte de la temporada anterior y aparte, bueno, pues en este caso Musoko, ¿no? Que yo creo que aunque no lo hemos visto todavía jugar, sabemos que tiene buena presencia y bueno, yo creo que es un equipo que está muy bien hecho. Ara que no ens escolta l'Oriol Pozo, Santi, jugarà Musoko. Ell deia que ja veurem, que tal i qual, que és veritat, que tenia molèsties que van impedir que jugués la setmana passada. Ja estava entrenant des de feia cosa de 10 dies. Jugarà. Jo crec que tant quan era jugador com ara com a president, i la filosofia de Jesús és veritat, no? Al final ens hem de preocupar de naltros, d'estar bé naltros, juguem a casa, i si està Musoko, doncs benvingut. Encantat que el vaig jugar amb totes les seves peces i a tirar el partit endavant. Sí, però si juga un tros d'home de dos i no massa, no és especialment gran, però és alt, però sí que és especialment gran i diuen que té molt bona mà, un congoleny per fi, l'Ep, això, vulguis o no, marca molt també un partit. Sí, pot ser, però és igual, nosaltres tenim un entrenador com Jesús que treurà i trobarà les eines i les armes per saber parar-ho. Què m'has de dir, no? Doncs que vengan los mejores, que así intentaremos ganar a los mejores, que així ha de ser, i és el que desitgem, que tots dos equips tinguin totes les seves armes. No serà el cas del Salou, que segueix insistint sense CJ i tampoc Artem Rusakov. El Valls lluitarà, passi el que passi aquest diumenge, òbviament, per com a mínim disputar la fase d'ascens. Bueno, jo crec que encara falten 3-4 jornades per veure on se fica cada equip i on està cada plantilla, però home, jo crec que sí, no? Veia les notícies ahir o abans d'ahir que el Berni comentava que les tres plantilles eren per estar dalt. Jo crec que juntament amb Upsa i Mollet són les 5-6 plantilles que estan millor, no? I encara que sigui una lliga competida, podem lluitar per estar a la part noble. Veig que estàs pendent de la tele, de les notícies esportives, basquetbolístiques, d'un Berni Álvarez que ell sí que és favorit per sobre de la resta, per allò de conservar el bloc, petits retocs importants, va marxar a Driduc, però per allò de ser el campió del curs anterior? Bueno, però jo crec que CBT ho ha fet molt bé perquè no ha perdut el cap, ha perdut l'Adri Duc, però ha portat el Rubén i el Barberà, que són gent de la casa que ja coneixen el club i això fa molt, i jo crec que ho han fet molt bé, que tenen la plantilla superbé. I em consta més el Rubén Llanos, el pare del jugador, també treballant en la preparació física, en el tema també de readaptació funcional, satisfets al cos tècnic del Club Bàsquet Tarragona amb aquests petits retocs respecte a la temporada anterior. Va, escoltem Berni Álvarez, perquè mentre hi hagi el derbi, ell tindrà 15 minuts d'escalfament i a un quart de 7 de la tarda arrencarà el Castelldefels CBT. Van guanyar la setmana passada còmodament a casa, ho havien fet també la setmana anterior a la pista del Badalonès. El CBT també vol seguir invicte. L'any 2018 a Cornellà i a casa contra el Salou, el Club Bàsquet Tarragona va imposar-se còmodament per signar un inici de campanya excel·lent i que s'assembla moltíssim a l'actual, en què ha guanyat el Badalonès i el Barberà. La solidesa defensiva dels de Berni Álvarez permet que els blaus encapçalin la classificació com a invictes. La inèrcia de l'any passat ens ha ajudat molt al principi de temporada. Crec que els joves que s'han incorporat al primer equip també estan responent molt bé i la veritat és que estem força bé defensivament.
defensivament crec que l'equip està començant a tindre molt clar les seves senyals d'identitat, amb molt de compromís, amb molt d'esforç. Recordem que Salou i Vall són els altres dos únics equips que tampoc han perdut encara, una situació que no sorprèn Berni. Igual que crec que hi ha un parell d'equips més que estaran allà, Sant Adrià, Mollet, i que estan realment bé, crec que Valls i Salou tenen plantilla per competir amb qualsevol d'aquesta lliga i que són de les millors plantilles del nostre grup. Per tant, si tenen sort, les lesions els acompanya, amb el tema dels papers encara poden millorar els equips amb la incorporació d'alguns jugadors, jo crec que estan destinats a estar lluitant per estar entrant a les posicions d'anar a Final Four, no? El següent compromís del CBT es produirà diumenge i a la pista del Castelldefels, que suma un triomf i una derrota. Qui vol enemics amb amics com Berni Álvarez? Pressió pel Saló i pel Valls, que sou favorits, i ho diu un senyor que va jugar a bàsquet molts anys. Bueno, jo crec que s'ha d'escoltar el que diu el Berni, no? Com sempre t'ha dit, nosaltres la nostra aspiració és salvar-nos, continuar a la Lliga EVA molts anys, tot el que puguem, a assentar-nos a la categoria, continuar creixent a la base i continuar creixent al club, i bueno, no mirem més enllà. No ha canviat l'objectiu, el mateix de l'any passat. El mateix, el mateix. I si d'aquí a unes quantes setmanes la salvació, mesos, està feta? Bueno, com sempre diem, no? Quan arribi Setmana Santa podrem veure on està l'equip, si les lesions ens respecten, i llavors podem mirar cap a dalt, podem mirar cap a baix o podem mirar on ens digui la classificació. Com ets, no hi ha manera. Escoltem el Berni parlar també del Castelldefels, que hem fet la prèvia però no l'hem arribat a fer. Així és el rival del CBT en aquesta jornada 3. És una mica el perfil de plantilla EVA, que té jugadors de molta qualitat veterans, com el Mañés, com el Cristian Oliva, i a part té un parell de jugadors joves, sobretot els exteriors, molt perillosos. No? Al final ells són un equip que jo crec que es troba còmode a camp obert, perquè aquests jugadors exteriors, el Quim Salvans, que ve de la jugada de la Plata amb Menorca, i el CC, doncs són jugadors que a camp obert es troben molt còmodes. No? És un equip que a més són agressius a pilot, i defensen bé. L'altre dia els hi van fer 40 i pico punts i Barberà també els hi va fer tot i perdre 66 només, així que espero un partit difícil. Com tots, i especialment quan jugues fora de casa. Deies que en unes setmanes sabrem una mica com es va configurant, dibuixant la part alta, també la part baixa. Uh-huh. És la tardor qui dicta els equips que juguen per pujar i els que juguen per no baixar? Bueno, també depèn de si les dues o tres primeres places del grup se destaquen molt, no? Si hi ha dos o tres equips que no perden partits o només perden un o dos, pues se poden destacar. Si hi ha més igualtat, pues encara te pots enganxar en un futur. Hi haurà més igualtat que l'any passat? Menys igualtat? L'any passat déu-n'hi-do, no, que qualsevol derrota et condemnava a no poder optar. Aquest any hi haurà més igualtat. Sí? Sí. És dir, potser no, el que comenta la gent que entenc de bàsquet, no, és això, no, que l'altre grup potser hi ha 3-4 equips que hi ha més diferència amb la resta d'equips del grup, i que en el nostre grup tots els equips són parells, no, són semblants. Clar, encara hi ha molts equips que no coneixem, que els hem d'anar una miqueta introduint a la nostra agenda de possibles i de futurs rivals, perquè hi ha hagut canvis, com dèiem, respecte al curs passat per allò de la barreja de grups o l'existència de dos grups, l'A i el B, dins la conferència C, la conferència mediterrània, entre cometes. Fem la prèvia poliesportiva d'un cap de setmana marcat per un Nàstic Castelló que es viurà al nou estadi per primera vegada des de, atenció, el 2009. I el Nàstic té una miqueta més d'obligacions que no pas Salou i Club Bàsquet Valls. Tot seguit, seguim parlant amb Santi Benito perquè tenim un parell de preguntes encara per fer-li. A veure si les respon. Diumenge a les 12 del migdia, el Nàstic reviurà un clàssic perdut fa 10 temporades, el derbi davant el Castelló. Els orelluts tanquen les places de promoció amb 12 punts, 7 més que els Grana, en zona de promoció per no baixar a la tercera divisió. Tenir 5 punts és una nota molt, molt, molt negativa, no ens hem d'amagar. I la gent té la paciència que té fins que la té. No sé quina tindran aquí el Nàstic. A mi, de moment, les relacions són cordials com han sigut sempre, i a mi transmeten una plena confiança fins quan, no sé això. En voleibol, el Sant Pere i Sant Pau estrena la Superliga 2 a la pista d'un Xàtiva, que sobre el paper serà rival directe per accedir a la fase per pujar a la màxima categoria. Els cooperativistes arriben en bona forma i com a subcampions de la Lliga Catalana. El Xàtiva és un equip que l'any passat
si no me equivoco, ha perdido solo un partido en su casa. Además, nosotros año pasado en la segunda vuelta ya hemos perdido 3-0 y eran los tres puntos que no nos han permitido a jugar el playoff. Así que tenemos que estar preparados y estar bien en todas las fases de juego si queremos tener opciones contra Xàtiva. En futbol sala i a la segona B, el Salou és penúltim amb tan sols un punt i rep diumenge el filial de l'Indústries, QE amb 0. Una nova ensopegada encendria les alarmes dels equip Matesa. Menys preocupant és la situació del club hoquei Vilaseca, la Nacional Catalana, amb 4 punts de 9 possibles. La quarta jornada el creuarà amb el Barça C i a domicili. Ara, mentre veiem aquestes prèvies poliesportives, li preguntava al Santi Benito si encara és possible fitxar a la Lliga EVA. Sí, les finestres segueixen obertes fins al 28 de febrer. Tenint en compte que Sige i Rusakov no poden jugar per allò dels papers, el Salou es planteja incorporar algun jugador? No, tindrem els papers d'Artiom i de Sige i seran ells els nostres homes dintre la pintura. Clar, és que de moment no els tenim, i vulguis o no, això es nota, cal veure si es pot solucionar. En qualsevol cas, és una situació que afecta més equips de la categoria. Sí, ja ho estem veient, que hi ha plantilles que estan jugant amb 10 o 11 jugadors. Això ens fa creure que estan esperant també l'arribada d'algun jugador de fora i que estan igual que nosaltres esperant el dissabte. Fa pocs mesos signava el Jesús la renovació a la Lliga EVA. Avui li preguntàvem a l'Oriol Pozo si el Jesús és el millor entrenador de la categoria. I s'ha avergonyit, el bo del Jesús. És el millor entrenador de la categoria després d'un any d'experiència a EVA? Jo crec que això ho han de dir els entrenadors i ho han de dir la gent del bàsquet. Per mi, clar que és el millor, i no el millor d'EVA, sinó el millor de tots, per mi, de tota Espanya. Ho dic perquè té perfil, està creixent, a la vegada que creix el Club Bàsquet Salou. El futur de Jesús Muñiz de Salou passa per algun dia seguir ascendint? Ara de moment el bo que hem fet els dos per tindre aquesta tranquil·litat i continuar creixent i ascendint junts és renovar per 2 anys. Tenim el compromís els dos d'estar 2 anys junts i llavors esperem que puguem continuar creixent a la vegada. Cada vegada és una plaça més respectada, Salou, amb més prestigi. Teníem Valls, teníem Tarragona. Salou dona molta estabilitat també a un entrenador com el Jesús. Sí, jo crec que sí. Jo crec que cada vegada la gent que està, la gent que ha estat i la gent que estarà, la gent al final parla, Tarragona és petita, i el que es podia dir abans de Salou, crec que li hem donat aquest toque amb el Jesús de professionalitat, de puntualitat, de treball, de sempre molta gent a la pista entrenant, de disciplina, i tot això s'està notant. Aquesta és de broma. Quantes derrotes hauria de signar consecutivament perquè el fessis fora? No ho sé, perquè tinc molt mala fama amb això, i llavors sí, diuen que soc molt destroyer, no sé per què, però... Et carregues els entrenadors sovint, sí? Això diuen, no ho sé. No ho sé, clar, jo et conec des que tens el Jesús Muñiz. Això jo crec que no, però bueno. No, estarem pendents, a veure si perdrem aquest diumenge, la imatge no serà bona i Santi baixarà a vestidors. No. No crec que sigui el cas, no crec que sigui el cas. Santi Benito, diumenge a 6 de la tarda? 6 de la tarda, diumenge. Entrada gratuïta, no? Sí, sempre. Doncs que vingui la gent, no? Ja que és gratis. Nosaltres farem la crida perquè vingui tot Salou i tota la província. Sempre intentem que vingui tothom. Per cert, què tal la base? Creixent, també, lentament? Que costa, que Salou té grans places esportives, històriques. Va fent el bàsquet base. Sí, la veritat que és més costós que creixi la base amb la bona feina que fa el voleibol en femení i el futbol sala en masculí, però la veritat que al final tothom té el seu niu, el seu mercat, i la veritat que sí, que aquest any tindrem 2 o 3 equips més de base i continua creixent. El segon equip masculí el tenim a, enguany? A tercera catalana. És possible lluitar per l'ascens a segona? Això és important també, per anar escurçant les distàncies. Bueno, la veritat que hem aconseguit tindre un grup molt bonic i un entrenador que està fent una gran feina. És un entrenador que l'any passat va estar treballant fora de pista, o sigui que va estar estudiant i veient com entrenava l'equip d'EVA, no va entrenar cap equip, i la veritat que Xavi també està fent una gran tasca. Molt bé, doncs seguirem pendents també d'aquest planter del Club Bàsquet Salou. Santi Benito, president del Salou, gràcies per acompanyar-nos i també gràcies, com dèiem, per aquest detall a la samarreta amb el logo de TAC12, que ens acompanyarà, òbviament ens acompanya aquí a la tele i també ens acompanyarà a les pistes de la Lliga EVA. Diumenge a 6 de la tarda, Salou, Valls, Castelldefels, CBT un quart d'hora després, ho explicarem tot dilluns aquí al Dorsal, l'altre programa d'esports de la televisió pública del Camp de Tarragona. Així hem arrencat la segona campanya del programa de bàsquet de TAC12. Feliç cap de setmana. Adéu.